Des de la coalició Bloc Compromís també treballem per a que aquelles persones més oblidades com els dependents i els malalts mentals tinguin una bona xarxa d'atenció social. L'inexistent política social del PP fa que els ajuntaments hagin de destinar més recursos a l'atenció d'estos col·lectius. Per això, la coalició Bloc Compromís ha d'estar present en els ajuntaments, la Diputació i les Corts. És la garantia de que s'escolte la veu de tots els oblidats pel govern valencià. En esta legislatura ens comprometem a desenvolupar el Pla d'Igualtat que hem aprovat per unanimitat. Perquè volem un poble on tots i totes estiguem integrats.